pogut compartir moltes idees pel jovent i proposar activitats diferents. Sí, ha sigut molt entretingut, ha passat molt ràpid i és molt interessant per donar veu al jovent i que al final les seves propostes siguin les que es portin a terme al poble. A mi m'agrada molt fer la hackathon, ja que no ha sigut una forma només de treballar en equip, sinó que és una forma per donar veu al jovent i així que el resultat pugui saber més bé el que vol el jovent. I si arribéssim a implicar una d'aquestes coses, jo crec que seria una cosa molt positiva per al poble i al jovent de Celrà, que actualment està força mort. A mi m'agrada la hackathon perquè he conegut gent nova i noves experiències. Ens agrada la hackathon perquè hem après moltes coses de Celrà, llocs distints, moltes coses diferents i que no sabíem. La hackathon ha sigut interessant i ens ha agradat molt les idees, hem pogut expressar moltes idees i estar amb altra gent i parlar moltes coses. El que més ens ha agradat de hackathon és que hem pogut expressar les idees que teníem i coses que ens agradaria que estiguessin aquí a Celrà, com per exemple llocs locals on poder estar els joves de Celrà.